sap molt de greu, sempre em passa. Aquí els tenim, senyor presidente. Insurgents bolxevics. Ja us ensenyaré jo a intentar assassinar el president. Senyor presidente. Però de què diantre parla, aquest? Tanca la boca, traïdor! Oh! No m'has tocat les cames! T'he dit que callessis! Quin fàstic, hi ha un xiclet enganxat al terra. Silenci. Silenci! Senyors, bon dia. Bon dia! M'alegro que hàgiu pogut venir perquè si no haguéssiu vingut no seríeu aquí. No seríeu aquí! Aviam, què hi fèieu sota l'escala? Bona pregunta! Sí, doncs fèiem una reunió de fet, sí. Impossible. Impossible! Perquè el coronel Vivian i jo hem fet una reunió fa un quart d'hora al pis de dalt. I sento molt haver de dir-vos que amb els nous reglaments la no assistència a les reunions comporta la pena de mort. De mort! M'agradaria passar-ho per alt, nois, però per desgràcia sembla que sou responsables d'altres activitats criminals. A saber, vagabundeig premeditat... Bona aquesta! Conspiració sota l'escala... Genial! I desperfectes al material policíac. No obstant, jo, el presidente... Viva el presidente! Estic disposat a decretar l'amnistia si us porteu com a bons ciutadans, si baixeu els pous de petroli del soterrani i n'extraieu tot el contingut. Junta feixista! Un moment, us voleu fer increïblement rics o no? Doncs sí. Per què no baixeu a acabar vosaltres també? Genial, rics, genial, de debò. Genial! Així que quan vagi a veure el seu disc els dic, Hola, rei Farouk, tinc petroli per vosaltres. La veritat és que em tinc una mostra escampada per la camisa. Per favor, que no tindríeu pas una mica de detergent al palau, Altesa? Reflexiona, rei, que em tallaria les mans. No diguis res dels àrabs, Mike, que provocaràs un incident diplomàtic. Magnificència? Ha vingut el ministre britànic de l'exterior per demanar disculpes per les recents crítiques de la nostra alegada crueltat mandatària. El rebré ara. Quin tros voldria rebre primer? Perdona, amic. No res, Neil. Havia de passar una hora o altra. Estàs bé, Vivian? Vivian? Vinga! És el moment! Feia 2 hores que ho esperava! És la revolució! Quina revolució? Revolució! Corre la sang! Onegen les banderes! Que tothom deixi les eines i fem una barricada! Correm a ocupar el Palau d'Hivern! Ocupem el Palau d'Hivern, pugem sobre les taules i ens presentem paperets els uns als altres! Sí! Sí! Escolti, és vostè el tsar! Sí, la veritat és que sí! Bang, bang! Mala sort, fatxa! Aquest és el destí dels que no pertanyen a la classe obrera! Sí, Nil! Nil, ho tinc tot calculat. D'aquí 10 minuts hi ha una actuació benèfica massiva al Gran Saló, d'acord? Sí. I en arribar al punt culminant, la classe obrera oprimida d'aquesta casa, o sigui, tu i jo, s'aixecarà i agafarà el control de l'Estat. Oh, genial! La revolució! La revolució! Sí, la Margaret Thatcher! Endavant! M'agradaria que no ho fessin, això. El temps passa, Rick. Qui és vostè? Jo he vingut a veure el Muppet Show. Aquest és el grup Postura Radícul. Jo em dic Alexis Tractor Yuri Gagarin, setge de Stalingrad, Plakin, Canal, Gloriosa Sputnik, Dinamo Moscou, Bomba Balovski. El meu pare era més aviat comunista, ja m'entens? Ets clavat el propietari d'aquesta casa, el Jersey. Sí, és el meu tiet, és veritat. És increïble. Us assembleu com dos pèsols. No suporto aquesta expressió, és tan paternalista. Sí, és just el tipus de comentari verdurista que escau a un dictador repressiu.
Molt bé, ja hi som, el concert benèfic massiu pels obrers oprimits de la casa. Hola, Mike. Què hi fas aquí? És igual el que faig jo. Qui són aquests? Ai, senyor. Jo no en sé res. Igual són amics d'algú que passaven per aquí i volien assajar o així. No t'agradaria pujar a la teva habitació i descansar una mica? Potser que sí. Perfecte! Hola, Sputnik. O et puc dir camarada. Ja saps quin és el pla, no? Just al moment culminant de l'actuació, tu incites les masses i cremem el Reichstag. Bé, si més no, cremem l'habitació del Mike. I llavors, txen, revolució! A fer punyetes, on són les meves 200 lliures? Sí, és clar, és que haig de vendre les entrades. Entrades! Entrades! Deuen haver enxampat un embús. Neil, per cert, tu has pagat per entrar? No, jo sóc dels obrers oprimits de la casa, te'n recordes? Ja, però és un concert benèfic, saps? L'entrada val 200 lliures. 200 lliures? Això és el pressupost de tot un trimestre, tio. Va, Neil, és per tu aquest concert. És benèfic per ajudar-te a tu. I serà tot gratis. Però com es pot ser tan egoista? Vinga, 200 lliures! Només tinc 50 pànics. Dóna'm, quin remei. Espero que sigui bona, aquesta margarithatge. Ok, sí! És un gran plaer ser en aquest concert benèfic! Uau! Sí! Jo estic realment... Sí, com esteu vosaltres, Mala, mala! Això és totalment funky! És com una nena d'habitació buida! Mala, tios! Ara farem un tema. Mira, fa poc hi va haver un hit que anava de la convivència racial, dels blancs i els negres que conviuen pacíficament els uns al costat dels altres, als pianos. No sé, potser és que jo sóc una mica estúpid, però ja m'entendreu si us dic que els pianos no resoldran res. Només hi ha una cosa que ens uneix, una cosa que tenim en comú. I què és? Què és el que ens uneix a nosaltres? No és ni classe, ni ideologia, ni raça, ni fe, ni arrels. L'únic que ens uneix són les botes del doctor Martin. El doctor Martin les va deixar al món perquè tothom pogués ser lliure. No són classistes, no tenen igual. Aguanten l'aigua i la calor. Només 19 lliures, 99 penics. Tothom aviat portarà aquestes botes de sola pneumàtica i les botes s'ajuntaran i agafaran el poder. Gràcies al doctor Martin ens mourem al mateix ritme. Gràcies al doctor Martin ballarem al carrer. Què? No em vols potser? Vinga, botes, us ho heu de fer. Doctor Martin, botes! Doctor Martin, doctor Martin, doctor Martin, botes! Doctor Martin, doctor Martin, doctor Martin, botes! Quin pal! Quins antiquats no lliguen mai res! I la revolució, què? No heu sentit parlar de l'emancipació de la dona? Què hi feu vosaltres aquí? Hauríeu de ser al soterrani cavant. Us adoneu que tota aquesta vagància vostra ens costa un dia de ser increïblement rics? Què? Déu meu, tanta herència?